Benvinguts a tots a la presentació de del grau de disseny d'Eina. I presento primer els convidats que tenim, que són, per un costat, l'Octavi Rofes, que és professor d'Eina. Per un altre costat tenim a la Laura Bujan, estudiant de tercer de disseny. I bé, per darrere, que no veureu, hi ha la Sílvia Brenes i també tenim els nostres tècnics de 15L. El primer que farem és posar un vídeo i després del vídeo farem alguna explicació. A Eina, el nostre objectiu és formar els estudiants que adquireixin una de les competències que creiem més importants per afrontar el segle XXI, que ja s'està demostrant força complicadet. I aquesta competència, aquesta capacitat, és la de la creativitat i la de la innovació, i sobretot la de la resolució de problemes complexos. És una competència que no ha estat mai molt reconeguda, però que el món del disseny tracta amb tota la seva intensitat. I per nosaltres el disseny és precisament és una actitud, és una manera de ser. I nosaltres som un centre de disseny i d'art, perquè l'art precisament és una manera d'afrontar el disseny. És aquesta forma de recerca, d'experimentació i de pensament crític. És una manera d'enfrontar-se precisament al disseny. Per nosaltres, esperem que quedi clar al llarg d'aquesta presentació, és molt important donar totes les eines als estudiants perquè siguin ells i no nosaltres qui triïn la configuració, la formació del seu propi currículum i per tant tinguin complet domini sobre el seu present i el seu futur, sobretot. Ens ordenem al voltant d'unes disciplines clàssiques, la del disseny d'espais, la del disseny de producte, etc., el gràfic, però en el fons nosaltres fomentem la transversalitat i esperem que siguin els estudiants els que siguin capaços de trobar les disciplines i les formes de dissenyar del futur. De fet, el que farem ara, en les properes imatges,
és ensenyar alguns treballs d'alguns estudiants, com per exemple són Anna Domínguez, que hem vist aquí fa una estona, que ha treballat com a directora d'art i disseny gràfic amb clients com Loewe, Burberry o el Museu Thyssen, i també amb Rosalia, que heu vist al principi, com a l'estudiant Rai Pinto, que és originàriament dissenyador d'interiors, però que ha fet un treball molt interessant amb l'Hospital Sant Joan de Déu i després també amb el Centre Atalaia de Manresa, dissenyant els espais d'oncologia i els espais pels pacients més joves. O aquí veiem, per exemple, el treball de Javier Arbizu, que treballa a Pentagram a Nova York, que és un prestigiosíssim estudi de disseny, i que en una entrevista que li van fer ja fa poc ens ha mostrat feines que ha fet per la AIA. També tenim ara el treball d'Octavi Barrera, que ell originalment és un dissenyador de producte, i aquí podem veure alguns treballs personalitzats per la col·lecció Primary Lamps i altres objectes com aquests que ara mateix veiem en la pantalla, que són, de fet, es diuen germinal, són uns dissenys per la germinació de llavors, en el qual s'ha aplicat un disseny pragmàtic, funcional i sobretot sostenible. Passem en aquests moments un altre vídeo on intentarem explicar com és ser estudiant a EIN. Doncs passem a comentar ara molt breument el pla d'estudis, és a dir, com s'organitzen aquests estudis EINA. Té en comú amb tots els plans d'estudis de grau, que són 4 cursos de 60 crèdits cada curs i que es cursen als matins. La docència s'imparteix durant els matins. Llavors, clar, el pla d'estudis de disseny combina matèries molt diferents, perquè el disseny és una activitat de síntesi. Per poder dissenyar cal ser capaç de moure's amb certa agilitat amb terrenys que van des de la capacitat per interpretar el present i identificar els problemes i les tensions que hi conviuen, amb també tenir una certa habilitat de representació per poder comunicar-se i poder explicar el que es pretén transformar, donat que el disseny és sempre una activitat de transformació de l'entorn, i certes coneixements tècnics que, si bé a diferència de l'artesania, que té com a finalitat el produir directament allò que es concep, en el cas del disseny està separat, que és el projecte amb el que és la realització, i no és habitual que sigui des del mateix disseny en què es plantegi la realització, però tot i així cal poder tenir la solvència suficient perquè allò que estàs projectant sigui factible i hi hagi algú que ho pugui fer. I tot això en 4 anys. En 4 anys molt variats, molt diversos, diríem, poc centrar-se en una cosa
molt en concret i molt mirar aquesta síntesi de coneixements i de destreses molt diferents i que són també 4 anys amb un caràcter molt marcat cada un d'ells. El primer curs és un curs que té com a principal objectiu la formació bàsica, és a dir, garantir que qui comenci el grau podrà acabar-lo sense que hi hagi, diríem, dificultats de poder seguir la carrera. Per tant, és un curs que té com a principal objectiu unificar les procedències diverses de les que venen els estudiants a primer perquè garantir que tothom tingui la garantia de que podrà acabar els 4 anys sense masses dificultats. Llavors, és un primer curs que és obligatori i això és una de les coses que fa diferent el grau de disseny amb el que trobareu amb altres centres que estan impartint-lo, el grau de disseny d'Eina, i és que dins d'Eina, abans el Pau ho anunciava a la introducció, dins d'Eina s'afavoreix que l'estudiant trobi uns continguts que s'adeqüin al seu perfil i als seus interessos, més que no formar-lo dins d'uns perfils predeterminats. Per això hi ha moltes especialitats, hi ha 2 més de les que és habitual. Abans el Pau parlava de les 3 clàssiques, que és interiors, gràfic i producte. S'han afegit 2 més, que després les comentarem en detall, que és creació visual i cultura del disseny, i que aquestes especialitats l'estudiant les va vivint i les va experimentant durant els 4 anys sense necessitat de decidir-se fins al final o fins i tot de deixar obert la seva especialització per tenir una formació més global. Llavors, al llarg del desplegament dels 4 anys del pla d'estudis es van donant opcions a cada estudiant per poder fer-se a mida el seu itinerari. Això passa primer, que primer sí que és comú i primer sí que és com amb una troncalitat molt marcada, excepte l'assignatura de projectes. L'assignatura de projectes veureu que vertebra els 4 anys, és comú a tots els 4 anys, i és una assignatura on es plantegen situacions de com es fa disseny. És a dir, és una assignatura quasi de joc de rol en el que es tracta de resoldre situacions en les que es troba habitualment algú que es dedica al disseny. Si bé projectes en el primer semestre és comú a tots els estudiants, i és una introducció així molt general, ja a segon i fins a quart se li ofereixen diferents opcions que ell pot triar en el taller que més li interessa. Segon, que és un curs més centrat, veieu que posa eines i recursos com a definició d'aquest segon curs, és un curs més centrat a tenir les habilitats de representació i de poder explicar el que un està dissenyant a d'altres i que l'entenguin, evidentment. És a dir, si bé a primer s'entén què és projectar i com es fa aquesta lectura del present per imaginar futurs alternatius o mons alternatius, fins i tot, a segon comença a tractar de que això sigui plausible i que sigui realitzable. I per això l'estudiant ja va triant quins són els mitjans concrets que utilitzarà en funció de si li interessa més treballar amb imatges o si li interessa més treballar amb objectes, amb espais o amb el que sigui. O sigui que aquí comencen les assignatures a ser optatives o a permetre un grau d'optatiu perquè l'estudiant vagi trobant el seu lloc. En el tercer curs, que veieu que es diu definició de perfil, és un curs que tindria l'objectiu principal de que l'estudiant sigui capaç de començar a presentar-se com a autor, és a dir, com algú que té un llenguatge propi i una visió dins del disseny que és singular i que el caracteritzarà, i que, per tant, el que se li donen són aquelles assignatures que l'ajudaran a començar a tenir una veu, a parlar amb una veu personal, és a dir, amb un perfil que sigui reconeixible,
que sigui singular, que fomenti la singularitat. I això es posa en pràctica a quart, un curs que està molt centrat en el treball final de carrera, que és una assignatura última de projectes en la que ja no li venen donades a l'estudiant les pautes o les propostes o els objectius on ha d'arribar, sinó que és ell mateix que les proposa. O sigui que el projecte de final de carrera amb una tutoria de seguiment, però que la iniciativa està presa ja per l'alumne, garanteix poder sortir amb un projecte personal, que és el que l'escola busca. Pot ser que aquest projecte personal estigui dins d'alguna de les especialitats o pot ser que sigui una proposta més idiosincràsica pròpia de l'estudiant. És també en aquest quart curs que hi ha la possibilitat i hi ha l'opció i és aconsellable el poder tenir alguna experiència formativa fora del centre, ja sigui a Europa a través de la xarxa Erasmus o més enllà d'Europa amb les universitats amb les que es tenen conveni. De la mateixa manera, aquest quart any és el moment adequat per iniciar-se amb unes primeres experiències preprofessionals a través de les pràctiques, que bé es poden fer dins del grau mateix, dins de l'assignatura de pràctiques que es garanteixen unes pràctiques acadèmiques, és a dir, una estada amb estudis o empreses que s'adeqüin al perfil de l'estudiant i dins de les que Eina ja té conveni, o bé combinar Erasmus i empresa podem fer una sortida fora del centre i fora fins i tot del país per començar a tenir experiències professionals en un altre país. Jo volia afegir la meva experiència personal. Jo estic a tercer i vaig entrar primer que venia del científic i no sabia ben bé cap on tirar, pensava potser fer interiors o no sé. I a l'acabar primer, com que ho veus una mica tot, vaig decidir que volia fer producte, però llavors, com ha explicat l'Octavi, Eina el que té és que pots barrejar mencions i, per exemple, aquest primer semestre de tercer he agafat una assignatura de projectes d'una altra menció i així al final crees el teu propi itinerari i el que s'adequa més a tu com a dissenyador, que pot ser amb una especialitat o multidisciplinar, que això està molt bé, la veritat. Bé, ja fa anys que són els propis estudiants els que ens donen lliçons sobre les noves branques del disseny del futur. I amb això ja ho tenim molt clar i és per això que fomentem aquesta hibridació. Parlem també una mica d'aquestes branques tradicionals, però sobretot de les seves potencials sortides, perquè jo crec que s'entendrà molt bé això que estem explicant. El disseny gràfic, bé, com tothom sap, és el treball en les dues dimensions de tot lo visual i serveix per comunicar idees, informació, etc. S'usen els codis visuals i es domina la forma, la comunicació, etc. La tipografia, etc. Però les branques, per dir-ho així, o les coses que hi ha a dintre són algunes d'aquestes que veieu, els sistemes d'identitat, la tipografia i la creació tipogràfica, les campanyes publicitàries o les campanyes de comunicació, o també coses molt més de l'àmbit digital, els gràfics en moviment, els sistemes de comunicació a través de mitjans digitals, webs o altres, etc., el disseny d'interfícies o de sistemes d'interacció, etc. Però una persona que entri o que tingui algun contacte des de qualsevol dels àmbits amb el disseny gràfic podrà fer qualsevol d'aquestes possibles feines en el món professional. I tornem a repetir, i moltes altres que segurament encara no existeixen i que existiran quan, després d'haver fet els estudis, acabeu d'aquí 4 o 5 anys. Marques, campanyes publicitàries, senyalització, publicacions digitals, treball divers i variat en la web, les gràfiques de televisió, treball editorial, sobretot la direcció d'art, que és la que hibrida més àmbits, treball tipogràfic,
que és un àmbit en plena transformació, o, per exemple, tot el que és la gràfica corporativa. Si ens en anem al disseny de producte, doncs igualment les opcions d'itineraris, la següent diapositiva, veuríem que el disseny de producte realment, inicialment, és allò que se'n deia... no, perdona, tenim un vídeo d'un treball d'uns alumnes Lineal, que és una publicació web, de fet. Poseu el vídeo, sisplau. Lineal és una publicació web que segueix la vida d'una sèrie de productes des que es produeixen fins que es rebutgen. És a dir, tot el seu cicle de vida, i pretén donar una visió sobre consum i la sostenibilitat. Posa de relleu tot allò que els productes no expliquen, tot el que oculten i ensenya al públic una mica d'on ve i què és el que es compra i quines conseqüències ambientals tenen les decisions de consum. Però està fet amb una presentació web de gran qualitat. Bé, mostrem també l'àrea de disseny de producte, on es pot entrar en diferents dinàmiques d'aprenentatge, des dels elements lumínics, les làmperes i altres mecanismes d'il·luminació, com també el mobiliari, però també aspectes potser una mica més abstractes, el disseny de la salut i el benestar, és a dir, d'aquells espais que han de permetre les cures o de la mobilitat, de com ens desplacem i ens movem per l'espai, o també de l'equipament o del packaging que envolta tots els productes que comprem. Les sortides professionals de l'àmbit del disseny de productes són variadíssimes, des del disseny de vehicles o el transport fins al mobiliari més variat que puguem pensar en les nostres llars o els nostres espais de treball, il·luminació, electrodomèstics, etc. De fet, els dissenyadors de productes estan a darrere de pràcticament tot el que es fabrica i es comercialitza d'una manera molt activa. Altre cop posem un vídeo, en aquest cas és el treball final d'un estudiant, Adrián Soldado, que va dissenyar el que ell en va dir B-Board, que és una mena de monopatí i és una alternativa a la mobilitat urbana. Entre vídeo.
Finalment no. A més, parlarem també del disseny del que en diem espais. Integra els antics les antigues treballs en interiorisme, el que abans es coneixia com interiorisme, però això s'ha ampliat recentment al disseny d'espais escènics, a l'escenografia, també al disseny d'espais expositius. Totes les exposicions les dissenyen dissenyadors d'espais, el tradicional espai de dissenys d'espais domèstics, el tradicional disseny d'espais domèstics, però també d'espais de treballs, la intervenció en els espais existents, etc. I darrerament també és molt important el retail, l'àmbit de disseny d'espais comercials. Les sortides professionals d'un dissenyador espaial que pot combinar amb disseny de producte, amb cultura del disseny, com veurem després, etc., són variadíssimes. Des dels hotels, el comerç, el disseny de jardins, però també la il·luminació dels habitatges o dels espais de treball, i un àmbit molt interessant que és el disseny d'espais efímers, els espais o les construccions que s'exposen efímerament en els carrers, en les fires de mostres, o també les exposicions, etc. Els sets de televisió, etc. Altre cop mostrem un petit vídeo molt experimental de l'autora Sofia Aguilera, que va guanyar un premi al Col·legi de Dissenyadors d'Interiors y Decoradors, que es diu Refugio en la azotea, espacio individual para creación. Mi nombre es Sofía Aguilera. Mi proyecto se llama Refugio en la azotea y es un espacio individual para la creación. Pues el proyecto se basa en el diseño tanto interior como exterior de un refugio, vivienda y espacio de creación situado dentro de un contexto urbano. Normalmente los refugios están pensados para que sean lugares que estén alejados de la ciudad, lugares idílicos en la montaña, en la playa. Y bueno, entonces el proyecto se plantea ¿y por qué no diseñar un refugio dentro de un contexto urbano, dentro de la ciudad? I aquests que acabeu de veure són els tres grans camps històrics del disseny que estan presents a Eina des de l'any 67, des de la seva fundació, i que són gràfic, interiors i producte. Espais, imatge i text i objectes i que tots tenen uns àmbits molt marcats que ja els heu anat veient i que són els que han definit l'actuació del disseny dins de les nostres vides i dins dels nostres entorns quotidians i més immediats. Disseny editorial, disseny de mobiliari, el disseny d'espais residencials o el que sigui, són camps que tothom coneix i que estan, diríem, dins del cap de tothom quan pensa què és disseny. Però en els últims anys també s'ha vist que aquests àmbits històrics s'han vist desbordats per noves pràctiques, per nous formats, per nous gèneres i per noves necessitats. I és per això que dins del pla del grau d'Eina, del pla d'estudis del grau d'Eina, es van afegir dues noves possibilitats d'especialització, de menció, que serien creació visual i cultura del disseny. Creació visual va néixer en el moment en què la gestió de la imatge es va fer prou necessària com per, en certa manera, independitzar-se del pes que té dins del món del disseny gràfic la lletra. Sí, serien estudiants que s'han interessat més per la imatge en ella mateixa i, per tant, podríem dir que s'apropen més als camps tradicionals de les arts visuals, apropant-los al disseny, i que veieu que tenen una formació en fotografia, en il·lustració, en edició contemporània, etc. I després unes sortides professionals ja consolidades i ja dins d'aquestes noves professions de les que parlàvem a l'inici. És a dir, tot el camp de l'audiovisual, de la imatge publicitària, de les exposicions, direcció creativa, etc., que seria com una mena d'hibridació entre l'antic disseny gràfic centrat en el text i en la maquetació de pàgina
i el món contemporani de la imatge. El treball que veurem per exemplificar aquesta especialitat és del Manuel López Barajas, si posava el vídeo. I es tracta d'un híbrid entre llibre i aplicació. Això és important quan us deia abans dels nous formats, perquè el suport han deixat de ser suports estables i moltes vegades els projectes es mouen entre plataformes diferents, que pot ser una plataforma gràfica com un llibre i pot tenir a la vegada un equivalent en web o pot tenir un equivalent en vídeo, etc. Cultura del disseny. Cultura del disseny neix, abans el Pau deia que s'aprèn dels estudiants, i és veritat que tota institució que es vol creativa el que sempre té com a primer front de novetat és el treball dels propis estudiants. I Cultura del disseny es va crear precisament per acollir aquells projectes que cada any apareixen i que no encaixaven amb cap de les categories convencionals, tradicionals i històriques del disseny. Amb tota la llista que acabem de veure, sempre hi ha prou iniciativa per part dels alumnes com per trobar encara esquerdes o escletxes on poder desenvolupar nous treballs i noves formes de presentar-lo i llocs on presentar-lo. És a dir, per exemple, una de les coses de les que no hem parlat, perquè a Eina no s'ha fet mai, és de la moda, però en canvi sí que hi ha hagut estudiants que s'han interessat per la moda. Diríem, segurament no per la moda entesa com s'entendria en un centre de formació de moda, sinó per repensar la moda des del disseny o com introduir coneixements que han adquirit dins d'un grau del disseny per obrir-se un camí personal i singular dins de la moda. Aquesta és la idea de cultura del disseny, tenir com una possibilitat oberta per estudiants que o bé volen una sortida professional que no encaixa amb les que hem vist fins ara, o bé el que volen és, que això també és important, i cada cop més dins dels itineraris de formació actuals, o bé no veuen que el grau en disseny sigui l'etapa final de la seva formació per passar directament a la professionalització, sinó que el que pensen és en continuar dins del món acadèmic per cursar màsters. I també seria el lloc adequat, aquesta menció de cultura del disseny seria el lloc adequat per a ells. Per exemplificar això, veurem molt breument un treball molt complex i molt llarg d'Idoia Costa. La Idoia va començar a treballar amb la idea del difícil que és entendre avui en dia què és la domesticitat i què és tenir casa pròpia. Un moment que, per una banda, la precarietat, per l'altra, els desplaçaments habituals, fan que sovint hem de viure a llargues temporades en trànsit, més que no en un lloc estable, i que el que ella va identificar és el fet que la domesticitat, el sentir-te com a casa, és més un sentiment que no una realitat física, però que a la vegada també necessita tenir com un suport material. Llavors va fer aquestes peces que són en bona part com petits jocs irònics que són recordatoris del que és tenir una casa. Són mobles de forta càrrega simbòlica més que no funcional, que el que fan és substituir l'esperit de la casa en llocs en el que habitualment no diríem que hi ha una llar, que no hi ha un sentiment de calidesa o de confort. Serien com placebos de la casa, s'entenguem. Llavors, un tret molt important per caracteritzar Eina. Per què l'estem parlant? Del pla d'estudis, hem vist treballs que fan els estudiants dins d'aquest pla d'estudis, però evidentment que això no són mers exercicis de classe, no són coses que tenen només cabuda com a formes de demostrar la teva capacitat per cursar uns determinats estudis, sinó que són ja projectes en ells mateixos. I bona part del que es fa dins d'Eina té una vida externa. És a dir, no queda
tancat, recluït dins de les classes o dins de l'edifici del centre, sinó que es presenta públicament, ja sigui a través de participar en premis i concursos, una forma de socialització que és molt habitual dins del món del disseny, en què són molt habitual, que és molt freqüent que es convoquin concursos, on els estudiants poden mirar de fer públics els seus treballs i començar a tenir ja una presència pública marcada amb la seva obra. D'exemples de premis i concursos n'hi hauria molts, hem destacat només alguns. Si el poseu? Això seria un guanyador d'un Premi Laus. El Premi Laus és el principal premi que es dona amb disseny gràfic a Catalunya i és un treball del Carles Jiménez. I que el que fa és identificar possibles escenaris de futurs i presentar aquests escenaris de futurs en format publicació, en format llibre. Hem de veure. Si passeu el... Aquest, en canvi, és un... Aquest, en canvi, era un projecte de la Paula Terra i del Campillo, que va guanyar el Premi Asian Design Prize i és un assecador que, com veieu, no es correspon amb les formes amb les que normalment associem aquest electrodomèstic, perquè té les 3 bloques independents i perquè presenta un caràcter així transgressor en quant a la seva forma. L'altra forma de socialitzar i de fer presents els projectes que es fan durant els estudis no és només els premis, sinó també són els mercats, els festivals, les fires. En aquest sentit, Eina disposa de locals que li permeten fer mostres dels propis treballs dels estudiants, però també es busquen ocasions en les que aquests treballs es poden presentar en públic, ja sigui amb estands dins de fires, congressos i festivals o ja sigui dins dels mercats en els que s'intercanvien experiències i en els que es poden presentar treballs. I finalment, el tercer àmbit de projecció del que es fa durant els 4 anys de carrera, marcant un pont amb l'experiència ja com a dissenyador, és el treballar en projectes junt amb empreses o amb institucions. Aquí veieu, per exemple, la il·luminació nadalenca de la Pedrera. Ho van fer un grup d'estudiants que en aquells moments estaven fent segon curs i que es van haver d'enfrontar amb el repte de dialogar amb un edifici fortament patrimonialitzat, que té una imatge que volem que es mantingui tal com és i que introduir un element d'il·luminació implicava, per una banda, respectar i no ingerir aquesta imatge i, per l'altra, dir alguna cosa que estigués en conseqüència amb el propi significat de l'edifici. Aquí el que es va fer va ser una acumulació de boles de Nadal sobre el balcó principal de la Pedrera que, més que amagar-lo o més que substituir-lo, el que feia era potenciar-lo i fer que guanyés protagonisme. I altres col·laboracions que es fan amb empreses a través de convenis vinculats a les assignatures és, per exemple, el treball amb IKEA. IKEA el que fa, com ja ho sabeu, és crear uns mena de teatrets, unes petites escenificacions perquè els seus mobles siguin vistos dins d'un context el més proper possible a la vida dels possibles compradors. És a dir,
que el que fan és recrear les cases on viu la gent que són potencials compradors d'aquests mobles. I el treball que es va fer amb els estudiants d'Eina era precisament aquest, el de, amb els mobles d'IKEA, ser capaços d'establir uns espais que siguin en els quals el visitant de la superfície comercial s'hi pugui identificar, s'hi pugui reconèixer i pugui entendre que aquells mobles van adreçats a resoldre el seu propi entorn. Molt bé, doncs anem a passar a temes una mica més pragmàtics, les formes d'accés i el cost dels estudis. A Eina intentem ajustar al màxim el preu del crèdit, però l'any que ve cobrarem per la matrícula del grau en disseny 139 euros per crèdit. Com que sabeu que el primer curs, tots els cursos consten de 60 crèdits, el preu de la matrícula anual és una mica per sobre de 8.000 euros, 8.340 exactament. Per estudiants especialment talentosos, que són els estudiants que ens interessa tenir, també intentem buscar formes de finançament per qui no pugui pagar o no pugui arribar a aquest pagament i demostri, a més, tenir aquest talent. Així que oferim un nombre de beques de nou accés del 50% de la matrícula, lligats, com deia, a la demostració d'un projecte de futur, un projecte en l'àmbit del disseny interessant, d'un expedient, un bon expedient acadèmic i de demostrar aquesta necessitat econòmica. Tanmateix, i no només en el passat, sinó especialment aquest any, ens hem trobat amb molts alumnes que per diferents raons no podien continuar els estudis i intentem ajudar-los amb les beques de continuïtat. Es poden demanar en qualsevol moment i amb el qual intentem suplir el 25% de la matrícula i després oferim altres formes d'ajut perquè els temps estan força complicats i intentem que qualsevol raó sobrevinguda no impedeixi a la gent acabar els estudis. A més, el pagament de la matrícula es pot fer de forma en un sol bloc o fraccionadament i oferim altres tipus d'ajuts com són, reconeixem totes les gratuïtats i ajuts del Ministeri i d'altres administracions, com poden ser els descomptes per família nombrosa, els descomptes per discapacitat, etc. Els reconeixem absolutament tots. I també reconeixem, evidentment, la gratuïtat d'una assignatura per l'obtenció de matrícules d'honor. Tot això suposa per nosaltres un gran cost econòmic, però creiem que val la pena encoratjar la qualitat i el talent. Les vies d'accés són les habituals. Nosaltres som un grau reconegut i inscrit en una universitat pública i, per tant, el sistema d'inscripció i en aquest cas, i d'accés són els habituals. Per un costat es pot accedir des del batxillerat a través de les proves d'accés a la universitat, que aquest any seran en una data normal, em sembla que són a principis de juny, el 8 de juny, si no recordo malament. Es pot accedir també a través dels cicles formatius de grau superior, pels quals tenim un sistema de reconeixement de crèdits, és a dir, la gent que ha fet cicles té algunes assignatures reconegudes i a la nostra web podeu trobar alguns d'aquests reconeixements, els més habituals, però estem oberts a fer altres reconeixements d'estudis amb els que mai ens hem trobat. També hi ha formes d'accés diverses per a estudiants internacionals que tinguin un batxillerat o equivalent, i algú ja ens preguntava fa una estona en el xat si es pot accedir a majors de 45 anys o majors de 25 anys, i hem de respondre que sí, que com a qualsevol estudi hi ha vies d'accés, hi ha places reservades per aquestes poblacions, per dir-ho així.
Si em passeu a la següent diapositiva, si us plau. Tenim una sèrie de jornades de portes obertes. A part d'aquestes que estem fent avui, que repetim aquesta tarda i demà, pertanyents a la Universitat Autònoma, nosaltres a l'Escola Eina farem unes jornades de portes obertes, unes jornades informatives presencials al nostre edifici de Sentmenat, de Sarrià, en aquestes dates que veieu aquí. Evidentment, la del 16 de gener ja va passar, però us podeu apuntar a la de la setmana que ve o la d'aquí un mes, etc. També tenim una sèrie de visites personalitzades per a alumnes que ja tinguin clar que volen estudiar i on un professor els hi pot ensenyar o els hi pot explicar o aclarir alguns dubtes. Però us recomanem que, evidentment, abans fiqueu a les portes obertes grupals, que de moment intentarem mantenir de forma presencial amb totes les mesures de seguretat per descomptat i amb grups petits, mentre les autoritats sanitàries ens ho permetin. Així que us convidem a venir en aquestes jornades i també us convidem ara mateix en el xat, si voleu, us convidem a que hi poseu qualsevol pregunta que tingueu, dedicarem els propers 10, 15, 20 minuts a respondre a les vostres preguntes i a intentar que sortiu d'aquí amb tots els dubtes resolts. O sigui que, diguem-ne, moltes gràcies per la vostra atenció i passem a la ronda de preguntes. Si és que hi ha alguna, perquè de fet ja n'hem estat responent algunes mig en directe. Bé, veig que no hi ha moltes preguntes. No sé si necessiteu algun aclariment d'alguna cosa en concret. Mentrestant posarem un vídeo.